benvinguts a aquest programa. Nosaltres avui hem volgut vindre fins a l'Ajuntament d'Alcoi perquè s'han presentat unes quantes coses més incloses dins d'Urban Skills i també dins incloses d'Alcoi Capitalitat Cultural, veritat, Maria Baca? Sí, la veritat és que estem molt contents també perquè avui presentem la campanya de les rutes Urban Skills, que en la que l'objectiu principal és poder donar a conèixer i visualitzar totes les obres que tenim ja d'art en gran format en la ciutat, que ja doncs, tenim 14 murals. I bueno, hem intentat fer una campanya en la que per una banda es visualitza i per una altra també se li reconega i se valora artístic que tenen els murals. I que bueno, pense que és una molt bona fórmula també per apropar aquest art a persones que normalment desconeixen l'art urbà o que doncs, bueno, pot ser un incentiu per a conèixer un poquet més en profunditat. S'ha intentat simular o equiparar no, les peces que tu trobes als museus d'art, no, però en aquest cas seria l'aire lliure. I tindrem pues, una ciutat en uns elements dins de la campanya molt, molt xulos, formats per uns tòtems també, i una aplicació mòbil que mitjançant un QR pues, el donaran informació molt precisa sobre l'artista, sobre com ha viscut el procés, un poc tots els elements del procés creatiu i que pense que és un valor afegit que tenim a la nostra ciutat i que en altres llocs no ho hem vist, la veritat. Són rutes que estan dividides com en dues zones, veritat? Són rutes que estan dividides en realitat com en tres zones. Zona Nord, Santa Rosa Batoll, Zona Centre i Zona Alta. El que passa és que ara sí que ho hem aglutinat en dos. Correcte. A lo millor el pla és ja de cara més avant fer totes. Incorporar més murals, clar, ho hem fet per una qüestió d'operativitat. Volíem inaugurar aquestes rutes i les hem incorporat dins de la planificació de l'edició d'enguany, de la planificació d'activitats. I per això que el comentava, per operativitat, que la gent no se n'anara de Zona Nord a Batoll, no? Pues hem intentat aglutinar aquests murals pues en Santa Rosa i en la Zona Centre. Aquestes rutes tindran una duració aproximada de 2 hores, serà una ruta guiada i també estarà dinamitzada per Vallet. Sí. Com serà això? Lo del ballet és que m'ha cridat molt l'atenció en la roda de premsa. Serà ball urbà, eh? O sigui, clar, tot té un sentit, sí. Maria, la gent que estigui interessada són grups de 25 persones, crec, sí. I han d'inscriure's en la web de Joventut? Efectivament, sí, per una qüestió bueno, dels aforaments que podem dur, sí que diem a la gent que estigui interessada, jo la recomano moltíssim perquè va ser xulíssima, que s'inscriguen en la pàgina web de joventutalcoi.org i que s'inscriguen en les places. Soles són 25 i bueno, intentarem fer diverses durant aquests 3 dies perquè ningú es quede sense poder veure-la. No? També tenim amb nosaltres a Vincent, que estava un poc més amagat, però que el tinc així amb mi. També parlaves de la importància de crear aquestes rutes al COI perquè tenim molt de patrimoni i que potser el tenim un poquet més abandonat, veritat? Sí, bueno, abandonat. No està... igual no es posa tant en valor, igual no es posa tant en valor. Sí, no? Com... al final lo important és, no? Perquè les coses van fent-se, diguem, de forma separada i entonces, pues clar, cada vegada que s'ha fet un mural gran, pues sí que ha tingut un poc de, no? De rebombori per ahí, però... Són molt xulos i s'ha de posar en valor aquest tipus d'art. Per supost, és que està totalment al nivell de qualsevol obra d'un museu d'art contemporani. M'agradaria també aprofitar que estic amb vosaltres per parlar de la nova edició d'Urban Skills, un poquet quines són les activitats que destaqueu entre totes, perquè sé que n'hi ha un muntó. La 6a edició ja? No, la tercera. Edicions? La tercera? Sí. Ai, jo pensava que era la tercera. Esperem a plegar. Ojalà, diu Maria, ojalà. Pues sí, que plegui. Pues lo més important és l'elaboració de nous murals, que seran 5 murals, repartits un poc per tota la ciutat. De fet, on comença una de les rutes, ahí estaran pintant uno que estarà molt xulo. I, bueno, a part d'això, també tenim una part, diguem, més pedagògica o més especialitzada, que serà... posarem 2 documentals en l'IBAMCADA, perquè ells també col·laboren en aquest event. Després farem una taula redona en el CCJ, que serà el dijous, que ja està molt bé, perquè també són pues, artistes de grafiti que pues, per la seva trajectòria han acabat un poc més en el camp de la investigació i la divulgació, i entonces pues, eixe testimoni... Superinteressant. Clar. I es presenta també el mateix dia un llibre.
un llibre que s'ha estrenat fa poquiu, ha sigut tot un èxit perquè crec que està ja a mig que no queda. Que bé. Sí, que bé. Barcelona Showdown. I el dissabte tenim els tallers infantils, perquè com al final el cap de setmana és quan més gent ve a fer la visita per motius, no, de temps, pues així també poden deixar els seus xiquets ahí practicant un poc el tema de l'esprai, que això estarà impartit per Nova, que és una xica que pues, té molta experiència i ho fa molt guai. I per la nit, pues, molt important, el concert de Fenrap, que ells estan ahí recolzant des del principi i enguany la veritat que té un cartell molt, molt xulo. Teniu moltes ganes de que arribi ja la setmana. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i molta sort. Vale, moltes gràcies a tu. Amb la campanya volem reconèixer i visibilitzar el valor artístic que es mereix també aquesta obra, equiparant-lo a les obres que poden trobar-nos en els museus. Sols que en aquest cas és a l'aire lliure i d'alguna forma pues, també es democratitza la cultura cap a tota la ciutadania. Amb aquest objectiu i amb aquestes accions, també pensàvem que era una bona fórmula per apropar aquest tipus d'art no només a la gent especialitzada o al públic juvenil, sinó també a altres perfils de la ciutadania que a hores d'ara encara no ho coneix i pensem que pot ser una molt bona mesura. Per a presentar i un poc el concepte de la campanya, hem comptat amb Hermes Vélez, de Panda Creatiu, i que pense que, bueno, que ella ens explicarà un poc de tot el procés, des del concepte fins al final de la campanya, que pot enriquir moltíssim més que jo, no? I que bueno, ara li doni pas per a que ho comenti. Igual que dia Maria, per nosaltres era un repte, però també era una il·lusió, val? Perquè estem molt connectats també en el món de l'art, i era un repte perquè donar a conèixer allò que a voltes se queda en un sector molt, molt concret de la població, vale? Pues poder arribar a molta més gent. Maria ja ha explicat quins eren els objectius i un poquet avançat quin era el concepte de campanya que treballàvem, i era un poc de si anem a portar tot el que és els elements de comunicació que normalment hi ha en un museu, vale, transportar-los a la ciutat i fer que les obres d'art, vale, els murals o les obres de gran format, vale, es convertisquen en obres d'art al situar-les, vale, en aquest espai. Bàsicament, el que entendríem és fer com el COI, vale, un espai, vale, d'art contemporani o un espai d'expressió artística. A partir d'ahí n'hi ha dos camins, vale? Uno és treballar tot el tema de senyalització dins de la ciutat per arribar a les obres i una vegada estigues en les obres pugues veure una informació, i per un altre costat, vale, utilitzant la tecnologia, en aquest cas una web que està adaptada a mòbil, vale, poder donar valor a aquestes obres a través d'una informació, vale, a vegades sobre l'artista, i donar una sèrie d'opcions per a poder visualitzar d'una altra forma i sa obra, o sea, motivar un poquet al ciutadà o al que vulgui fer la ruta o simplement una visita o se trobe un tòtem per el carrer, d'acord? Donar-li moltíssim més valor a lo que té sa obra, no només com algo que està ahí, ¿vale? Que pensem que al final és interessant, d'acord? Si voleu, vaig a posar un vídeo, ¿vale? I un poquet explicant tot el procés des de l'objectiu fins al concepte i el resultat.
el creador del contingut en aquestes entrevistes i el que has tret un poc aquesta informació ha sigut Vincent. I bueno, jo crec que està molt guai també que ell pugui contar un poc quina va ser la seva experiència amb els artistes també directament, perquè es coneix, i que moltes anècdotes són compartides, que estan també ahí en l'aplicació, i que, bueno, que ens doni aquesta visió que a més és doble, no? Perquè a banda de com a coordinador i creador de contingut, també com a artista. Sí. No? Bueno, muy buenos días a todos. El hecho de estar hoy aquí para mí es un motivo de mucha alegría y evidentemente para todo el equipo también, porque cuando se planteó este proyecto desde el principio, pues más allá de un evento que durara un año o tal, pues también se proyectaron muchos conceptos que necesitaríamos que pasaran por varios certámenes hasta que empezaran a culminarse un poco estas cosas. Y el motivo por el que estamos hoy aquí reunidos, pues es uno de ellos y creo que es muy importante. Que siempre digo que todo es importante, pero este de hoy más. Vale, entonces, pues bueno, ya han explicado un poco las partes técnicas y todo eso. Yo recalco el asunto ese, ¿no? Más allá de la experiencia que pueda tener uno día a día cuando va por la calle, ve murales y todo eso, por hacer una cosa de este tipo, al final lo que hace es pues, categorizarlo de otra manera. Pues se entiende que igual hace un par de décadas o incluso un poco más, pues esto no se entendiera de esta forma, pero a día de hoy el arte urbano yo creo que es como la última vanguardia que está ahora mismo pues en plena ebullición. Dicho esto, pues bueno, los contenidos de la aplicación. En las entrevistas, lo que me interesaba bastante era, pues como ha dicho él, ¿no?, de que cualquier tipo de público pudiera llegar a contactar un poco con lo que está viendo, que normalmente es lo que cuesta, porque al final los cánones estéticos siempre van un poco atrasados lo que está ocurriendo con los cánones que tenemos las personas, ¿no? Entonces, pues de esta forma pues, lo explicamos un poco para todo el mundo. Y las entrevistas se dividirían en tres bloques generales. El primer bloque es el que atañe pues, al festival en sí mismo y ocuparía un poco de lo que es la obra realizada y su proceso. Entonces ahí, pues, como habéis podido escuchar hace un momento, los artistas pues, te hablan del título, te están hablando un poco de qué quieren decir con la obra, unas cuantas pistas igual a niveles estéticos para poder identificar su obra en otros sitios, porque al final no hay que olvidar que la gente que traemos aquí fácilmente te la puedes encontrar prácticamente en todo el globo, sin exagerar. Y pues eso, lo que estaban comentando de las anécdotas, que la verdad es que han habido bastantes, y seguirán ocurriendo más, seguro, eso forma parte del festival. Y finalizado este primer bloque, después tenemos el segundo, que ya habla un poco sobre el artista, ¿no? O sea, ya más allá de lo que estamos viendo aquí en Alcoy, pues a rasgos un poco más generales, pues un poco una explicación ya en primera persona de qué concepto, qué es lo que quiere transmitir con su obra, un poco este tipo de información. Y por último, pues también estaba interesante que cada cual diera su opinión personal sobre lo que está ocurriendo hoy en día, ¿no? Pues al final el arte urbano ha sido una cosa que ha nacido de una manera muy, ¿no?, desde abajo, del pueblo, ¿no? No es una cosa que haya estado regida por instituciones y, de hecho, pues siempre ha tratado un poco de combatir las cosas ya establecidas, ¿no? Un poco los canales, las normas, al final el arte, creo que esa es una de las partes fundamentales, ¿no? Reformular un poco dónde estamos ahora mismo
ir pensando siempre hacia adelante, sin olvidarse el pasado. Sí. Y bueno, ellos dan la opinión sobre el fenómeno de los festivales, porque lo que estamos haciendo aquí, pues no somos los pioneros, pero estamos haciendo las cosas bien, ¿sabes? Porque esto ya lleva unos cuantos años gestándose y cada vez va tomando más cuerpo, y a día de hoy en cualquier capital del mundo seguro que hay una ruta de arte urbano, o ya yéndose a sitios más pequeños de la misma manera. Entonces, pues tampoco nos vamos a quedar detrás con el patrimonio que tenemos. Y bueno, yo en principio creo que muy bien. Esa era la parte que ahí ya está todo el contenido que había bien, que decir. Sí. Després de les dues intervencions de l'equip sencer, sí que m'agradaria comentar que anem a fer la inauguració d'aquestes rutes, incorporant-les dins de les activitats que tenim en aquesta edició de l'Urban Skills, i les rutes tindran lloc el 1, 2 i 3 d'octubre. Seran rutes guiades per l'empresa Guiarte con Arte, tindran una duració aproximada de 2 hores. De moment s'han distribuït per 2 zones, que són les zones que més murals tenen, que és la zona de Santa Rosa i la zona del centre. Val? Pensem que també té un valor afegit, perquè a més també hem incorporat en aquesta ruta nous murals que es faran enguany, i per tant la gent també podrà visualitzar de manera directa el procés creatiu que està tenint en aquest moment els artistes que venen enguany. A banda d'aquest valor afegit que comentava, pues, també tindrem amb nosaltres el ballet Gavazzi, que estarà també dinamitzant aquestes rutes. D'acord? Aleshores, pues, bueno, convidar-vos a tots, esperem que disfruteu de les rutes. Són unes rutes que han vingut per a quedar-se, per a incorporar també el patrimoni cultural i turístic de la nostra ciutat, i per a donar el valor, no?, que comentàvem abans. Així que vos esperem el 1, 2 i 3 per a que pugueu gaudir amb nosaltres d'aquestes rutes. Mm.